Benvinguts a un nou tutorial de ChemCraft, on aprendrem a mesurar angles i la distància d'enllaç. És interessant que hagueu vist la part 1 dels tutorials de ChemCraft per aprendre a dibuixar una mola. Un cop ja la tinguem dibuixada, el que farem per calcular les distàncies és clicar sobre els àtoms que estiguin implicats en la distància que vulguem mesurar. Per exemple, seleccionem el carboni central i l'oxigen de l'acetona que hem construït. Llavors, immediatament ens apareix a la part inferior esquerra, en aquest requadre, la distància de l'enllaç. Si volem que es visualitzi a sobre de l'enllaç, haurem de clicar en Show. Aquí el tenim. Si volem ara calcular un nou enllaç, haurem de seleccionar primer els àtoms que hem seleccionat. I ara seleccionar els nous àtoms implicats en el nou enllaç. Per exemple, aquests dos. I aquí ens apareix la nova distància d'enllaç. Al mateix temps, també podem mesurar els angles que formen els àtoms. Per això, haurem de seleccionar els tres àtoms implicats. Per exemple, l'oxigen, el carboni central i aquest carboni lateral. Tornant a clicar, ens surt ara l'angle que formen els tres àtoms. I fins aquí el tutorial.